Qui sap si és així l'eternitat, una mar blana i la infinitud d'horitzons inabastables amb el rítmic remoreig del mar. Això sí que és immortal. A mar obert, els segons s'escolen en un garbell de temps, una troballa d'or en un riu salvatge. L'horitzó és vulnerabilitat. Et fa vaixell de paper a la deriva d'unes mans alades. Traço esteles a l'aigua del teu cos. Si mai dibuixes un nom a la sorra, per més que se l'endugui l'ona, sempre sabràs el punt exacte on el vas dibuixar. Deposites el pensament a la intempèrie amb l'il·lustre texte que el trobi l'afortunat destinatari del missatge. Si esperes que hi hagi algú esperant a l'altra banda de les estrelles, no era cert. Per més que ploris tota una espuma de mar, res deixarà de ser el que és. Hi havia un delir-se contingut en un sospir, un impuls per atensar missatges absents, i l'ampolla batent-se contra el rocam, i a cada gril l'avís inexorable de la finitud del temps. Un cos enllà sobre la sorra, lluny i tot nu, busca l'arena recer preuat. La platja buida, bones i jo. Sorra que brilla i aquest aire que no convida a dar-se avui al primer bany. És primavera, manca l'estiu. Les gavines em sobrevolen. L'anciana cerca el tresor d'una petxina benaurada que llueixi des de lluny. La primavera, mar en calma, sorra fosa entre les natges, empentada per aquest vent que no para de xiular. Dues figures nues al lluny, potser tan sols 500 metres, folles es nuen i es mesclen sobre l'arena i la sal. El sol encara mig cel marca que és prompte la tarda, i és que potser sols són les 5, quarts de 6 com a molt tard. Rebuscaré en el remenat un cop marxi l'anciana, per veure si l'or que s'hi guarda, ella no tot se l'endut. Sols la calidesa sota els meus peus dona vida a aquest cor que cerca la pau que ofereix el vent de marinada i de sal de la platja que convida a llarg cru a fer-hi un salt. On són els ocells que cerquen picant mulletes de pa i grans d'arròs cuit? La llum s'escola per la persiana que dona mar. Mentre sento les ones trencar la platja com cada estiu. Tu no hi ets. Ja et vaig plorar trencada les aigües, amb els peus nus, esborronats pel fred. Ara sols t'enyoro. Intento acostumar-me a la teva manca, dia sí, dia també, mentre el sol s'escola per les escletxes de la persiana.